Bona tarda, anem a començar aquesta reunió i el primer és que els voldria demanar que tanquin a l'àudio perquè no tenia problemes de so. I el segon i més important és que els voldria agrair la seva presència. Ja sé que la seva presència és virtual, és a la distància, però és l'època que estem vivint el que fa que ho tinguem de fer d'aquesta forma. Va ser l'any 2009 quan van començar a tenir aquestes reunions. Aquestes reunions entre els pacients, familiars i la unitat d'esclerosi múltiple tenia un objectiu ben clar: compartir una estona amb tots vostès, poder informar i formar també de les coses que a vostès els importen i fer-ho tot fora d'aquell ambient més fred que és la consulta. Lògicament, la pandèmia ens ha afectat, i ens ha afectat moltíssim, de tal forma que l'any passat no vam poder fer aquest tipus de reunió i aquest any l'estem fent així, sense que en aquesta aula hi hagi ningú, a diferència del que hem tingut durant aquests anys en el que estàvem compartint aquella idea d'estar molt a la vora de tots vostès. Però clar, la pandèmia també ens ha estat molt més dura del que podíem pensar i ha estat dura per tothom. Qui no ha tingut algun familiar, algun conegut, alguna persona allegada que ha tingut la malaltia o potser algú de vosaltres, algú de vostès, fins i tot alguna d'aquestes persones estimades l'han tingut una pèrdua. Però també la pandèmia ens ha fet aprendre. Ens ha fet aprendre el tenir una comunicació amb tots vostès molt diferent. Al principi, a l'època més dura, aquesta comunicació era a través del mail. Posteriorment, vam tenir ja les visites telefòniques. Sempre hem tingut les nostres portes obertes a la visita presencial a través de l'hospital de dia i els recomanàvem que no deixessin el tractament. Gràcies a la seva participació en els nostres estudis, vostès han continuat fent les teràpies que teníem que fer i hem sabut, gràcies a aquests estudis, que era el que s'havia de fer, donat que hem après que no són persones tan vulnerables com pensàvem i que sabem que els riscos per desenvolupar la malaltia o per tenir una malaltia més greu són els mateixos riscos que ha tingut la resta de la població. Hem après també a tenir aquest tipus de contacte més llunyà, però també a la vegada buscant altres fites. I per això, al llarg d'aquest temps, no hem deixat de fer els estudis que sempre hem intentat fer, perquè el que volem és sempre millorar la nostra assistència i poder oferir resultats, que aquests siguin resultats que siguin traslladables a tots vostès. I aquests estudis han estat, inicialment, per saber com era la pandèmia en el cas dels malalts amb esclerosi múltiple i ara, més recentment, amb les vacunes. Hem lluitat perquè les vacunes les poguessin fer en aquest hospital. Inicialment van començar amb les persones amb factors de risc més importants i posteriorment hem arribat a tothom. I els hem demanat que, si volien participar, és un estudi en el que intentarem esbrinar si la capacitat de produir defenses és normal i es va produint en tots vostès. Per fer aquest estudi necessitem de recursos econòmics i hem demanat una beca, la beca de Marató de TV3. Però independentment que obtinguem aquests recursos, nosaltres el tirarem endavant. El mateix que els demanem que col·laborin en altres estudis de ressonància, d'estudis de cognició, estudis de comorbilitat, que són estudis que donen una informació que segur que seran beneficiosos per tots vostès. I sense més, passarem a explicar-los quin és el programa d'aquesta reunió. Parlarem, com sempre, de fàrmacs, dels tractaments que disposem i dels nous que vindran. I la serà la doctora Blanco, com sempre, que ens parlarà d'aquest tema. De l'estudi que van fer i que vostès van participar en quant a comorbilitats, és a dir, tenir altres malalties associades i si influeix en l'evolució de l'esclerosi múltiple, ens parlarà la doctora Maria Sepúlveda. Del paper de la telemedicina actual i en aquesta època de pandèmia ens parlarà la doctora
l'autora Núria Solà. L'autora Núria Solà ha estat durant molts anys amb nosaltres, al final va presentar la seva tesi i ara ja està treballant i portant la unitat d'esclerosi múltiple de l'Hospital de Reus, però que s'ha volgut sumar en aquesta reunió. I finalment, per parlar de la Covid-19 i de l'esclerosi múltiple, ens parlarà la doctora Sara Llufriu. Al llarg d'aquesta xerrada, vostès poden anar fent preguntes a través del xat i finalment intentarem respondre i resoldre totes les dubtes. Quasi sempre ens fan preguntes molt difícils i moltes vegades no som capaços de respondre, però si ens queda alguna, no es preocupin que la buscarem la resposta on sigui per poder donar-les. I sense més, gràcies una altra vegada per estar aquí i esperem que disfrutin del temari que hem preparat. Yolanda. Bueno, moltes gràcies, Albert, per la presentació. I jo parlaré, com ja vaig fent els últims anys, de tractament per l'esclerosi múltiple, fer doncs, que tenim de present i una actualització de futur. Que sembla que cada any això s'hauria de com d'aturar, dir, arribarà un moment que no tindrem noves teràpies, doncs no és així. Estem en una patologia on hi ha molt de moviment i això sempre és estimulador. Quan tractem un malalt? Evidentment, el tractament d'un pacient ha de ser molt individualitzat. En moltes patologies és així, però l'esclerosi múltiple encara més, perquè és una malaltia molt heterogènia i a vegades, al llarg de l'evolució d'un propi pacient, també veiem aquesta heterogeneïtat. Necessitem, evidentment, de saber quina forma clínica té el pacient, si és una forma a brots, si hi ha un component de progressió. Hem de saber com és la ressonància, doncs si hi ha molta càrrega lesional o no, moltes lesions, les taques, que a vegades fem servir aquesta terminologia. Necessitem saber si hi ha algunes dades del líquid cefalorraquidi també que ens ajuden per reforçar el diagnòstic o amb alguna implicació pronòstica i altres proves neurofisiològiques que a vegades podem fer servir. Aleshores, un cop tenim aquesta informació, és fonamental saber quina forma clínica té el pacient. No és el mateix una síndrome clínicament aïllada que encara no compleix criteris de la malaltia o un pacient que ja té una forma remitent recurrent, és a dir, a brots, o estem ja en una fase secundàriament progressiva de la malaltia o ja des de bon inici ja podem dir un diagnòstic d'una forma primàriament progressiva, perquè cada patologia tindrà un tractament diferent. I per això el pacient no s'ha de comparar amb un company o amb un conegut perquè cada forma clínica implica doncs, una teràpia diferent. O inclús dintre d'una mateixa forma clínica podem optar d'un tractament o un altre que sempre pensem que és el més adient per a aquest pacient en concret. Després hem d'escollir el fàrmac. Evidentment, el fàrmac l'escollirem en funció de la forma clínica que té el pacient, ja hem dit també de l'activitat que tingui, de l'agressivitat de la malaltia. Una malaltia que es presenti d'una forma més agressiva, potser sí que hem de fer servir un tractament que sigui més eficaç, però també potser que tingui o té més efectes adversos, però en una forma de debut menys agressiu potser no estaria del tot justificat. Això és un debat doncs, que hem de tenir també amb el pacient que entengui. Després, les comorbilitats. Potser el pacient té altra patologia, és un pacient també que és diabètic, insulinodependent, i prefereix doncs, l'opció d'una teràpia oral. Doncs, evidentment, nosaltres li facilitarem. No? O si hi ha alguna contraindicació per a algun fàrmac, doncs clarament nosaltres li desaconsellarem o no el prescriurem. No? I com que és un diàleg, sobretot en les formes diguem-ne més lleus moderades, tindrem en compte la preferència del pacient. A les formes més agressives potser nosaltres ens decantarem més per un fàrmac que per un altre i potser el pacient, tindrà unes limitacions, potser tindrà un paper menor, no?, en la decisió. I veieu, això és un esquema dels mecanismes d'acció. Vull dir, els fàrmacs de l'esclerosi múltiple actuen de manera molt diferent. Tenim alguns que es podem agrupar en el mecanisme d'acció i van sortint algunes diferències i millores en el fàrmac, però veiem que toquem un espectre molt ampli del sistema immunològic.
I aquesta gràfica el que intenta representar és una mica com ordenem els medicaments en funció de l'eficàcia, en funció de si és menys o més eficaç, però també no hem d'oblidar la càrrega de tractament que suposa. Si és un injectable, la freqüència, o si és diària, si és setmanal, si estem parlant d'un tractament que donem doncs, a pulsos cada 6 mesos o una vegada a l'any, i la seguretat. Per tant, nosaltres sempre tenim en el cap, quan plantegem iniciar una teràpia, l'eficàcia, però també la seguretat del pacient. I aquí és on representem que els medicaments els ordenem en línies de tractament que en diem, primera, segona, tercera, quarta línia, però el que hem de tenir clar és que aquest ordre és en funció de l'eficàcia creixent, però malauradament també dels efectes adversos creixents conforme aquests fàrmacs han demostrat més eficàcia. I per què? Perquè estem fent servir fàrmacs que el que estan és actuant sobre el sistema immunològic i deprimir el sistema immunològic per atenuar l'agressivitat de la malaltia també ens posa a risc d'efectes adversos, infeccions o d'altre tipus. Si comencem ja en funció de la forma clínica, quan diem una síndrome clínicament aïllada ens referim no a un primer episodi de la malaltia, sinó a un primer episodi de la malaltia que no compleix els criteris d'esclerosi múltiple encara. És a dir, nosaltres podem tenir un pacient que té un quadre clínic molt característic, però exigim un número determinat de lesions, una localització determinada a la ressonància i ens fa que la probabilitat serà molt alta, però no podem establir el diagnòstic. Aleshores, en aquest escenari, alguns fàrmacs, com són els tractaments orals, no estarien, diguem-ne, indicats. Que és el que aquí represento amb una creu. No? Però l'escenari que tindríem disponible seria doncs, totes les opcions injectables, que no detendré perquè ja els coneixeu tots vosaltres. Mentre que si el pacient, encara que tingui només un primer episodi de la malaltia, ja compleix criteris d'esclerosi múltiple i remitent recurrent i els oferim aquesta primera línia de tractament, aleshores sí podem tenir opcions de tractament amb teràpia oral com és el Wahyu Tecfidera, que molts de vosaltres doncs, el porteu i ja coneixeu les característiques. Després, una altra terminologia és el tractament de segona línia. Si un pacient va amb aquests que hem comentat ara de primera línia i nosaltres veiem que aquest malalt no té una resposta satisfactòria al tractament perquè segueix fent brots o té una activitat inflamatòria en ressonància, plantegem doncs, si ha de passar un tractament d'aquests que en diem més eficaços. I aquí tenim el natalizumab, el fingolimod, l'ocrelizumab, la cladribina i la lentuzumab. Aquests fàrmacs ja no són una novetat i ja fa uns anys que els fem servir, alguns més de 10 anys. Si entrem ja una mica a les novetats, en les formes d'esclerosi múltiple remitent recurrent, com a tractament, podria ser de primera o de segona línia, tenim el tractament d'ozanimod. Ozanimod sona molt a fingolimod, que és gilènia. És un fàrmac que el mecanisme d'acció és molt semblant. Les diferències són aquesta molècula, quin tipus de receptor bloqueja més un que un altre, i aquí es diu que afectaria tant el que veiem aquí entre parèntesis a la variant 1 i a la variant 5 d'aquest receptor d'esfingosina 1 fosfat. És un fàrmac que ha estat recentment aprovat l'any 2020, tant per la FDA, que és l'agència americana, com per l'agència europea, que no sempre tenen per què coincidir en les indicacions, però en aquest cas sí, i està indicat a pacients adults, això és una variable que es repeteix molt, la majoria dels assajos estan fets en adults, però també s'han fet en alguns fàrmacs a nivell pediàtric, i està indicat per formes d'esclerosi múltiple remitent recurrent, que tenen una malaltia activa, això també és molt important, un pacient ja diagnosticat d'una esclerosi múltiple, imaginem que no porta tractament i fa 10 anys que no fa un episodi clínic, doncs potser aquest malalt li podem donar un marge de dir doncs no té una activitat clínica recent i no és un candidat a
rebre una teràpia en aquell moment. I aquesta activitat la podem recolzar tant des del punt de vista clínic, fer brots, o des del punt de vista d'imatge, fer el que diem les noves lesions en ressonància o lesions que capten contrast. Això és molt important quan els pacients van a fer la ressonància, l'administració del gadolini, del contrast, perquè ens dona una informació molt, molt rellevant. Com tots aquests fàrmacs, s'han provat tots en assajos clínics que tendien de fase 3. Són assajos clínics que estan aleatoritzats, que la N de pacients, el número de pacients en els assajos és elevada, moltes vegades són assajos clínics per duplicat, i que es comparen amb un placebo o un comparador actiu. Sempre es fa servir un braç de comparador per poder dir quina és l'eficàcia d'aquest fàrmac, i en aquest cas va ser amb Avonex, que és l'interferó intramuscular. La reducció no és qüestió d'entrar en números, però es va demostrar una eficàcia clara enfront Avonex, i normalment tots els assajos avaluen l'eficàcia clínica i l'eficàcia radiològica. Són com els dos paràmetres, els dos pilars que s'han de assentar qualsevol assaig clínic fase 3. Si no hi ha una eficàcia en activitat en radiològica, ja pensaríem que hi ha alguna cosa rara en aquest estudi. El que ja no moltes vegades podem, algunes vegades podem no trobar, és l'eficàcia en quant a la progressió de la discapacitat. Per què? Perquè són assajos que estan dissenyats a curt termini, 2 anys. 2 anys per a una malaltia que pot progressar és poc temps. De manera que per això aquest fàrmac, malgrat no tenir un efecte significatiu, que és el terme una mica més tècnic que fem servir en la progressió de la discapacitat, igualment s'ha aprovat. I en quant a efectes adversos, destacar que respecte al fingolimod, la millora seria que és un fàrmac que no necessitarà d'una monitorització en la primera dosi cardíaca. Els pacients que ja estiguin o hagin fet el fingolimod sabran que han d'estar unes hores a l'hospital de dia, monitoritzats per veure que la freqüència cardíaca no baixi. Doncs aquest fàrmac, això ens ho estalvia per aquest efecte una mica més selectiu en alguns dels receptors que he dit abans del mecanisme d'acció. Per tant, sempre són novetats que ajuden no només en eficàcia, sinó en qualitat de vida o en el maneig dels fàrmacs a l'hospital. Un altre tractament també de segona línia és l'ofatumumab. L'ofatumumab, que veieu que els noms, déu-n'hi-do, no? Els que els hi posen els noms comercials, que és Simta, és un anticòs monoclonal que és anti-CD20. I això vol dir que està destruint un tipus de cèl·lula, que és la cèl·lula B. I aquest medicament s'assembla molt a un que ja fem servir, un que va tenir fa uns anys molta repercussió també als medis de comunicació, perquè era un tractament que ja tenia eficàcia a les formes primàriament progressives, que era ocrelizumab. Estem en la mateixa línia d'aquests tractaments que estan actuant sobre la cèl·lula B, que era un tipus de cèl·lula una mica oblidada en la seva importància en la patologia de la malaltia. És un anticòs que és còmode perquè li dona autonomia al pacient, s'administra en injecció subcutània al mes, al principi s'ha de fer una càrrega una mica més freqüent, de nou també està aprovat per les dues agències, l'americana i l'europea, i està indicat també en pacients adults amb formes recurrents de la malaltia. Això què vol dir? Que s'accepta que pugui ser alguna forma progressiva de la malaltia, però que hagi de tenir activitat. De nou, és molt important per obtenir un benefici i no només sotmetre el pacient a un risc innecessari, demostrar activitat de la malaltia clínica i o radiològica. Els assajos clínics també, veieu, fase 3, 2, com dic, molts estudis en paral·lel, de 2 anys de duració. Això són característiques molt comunes a tots els estudis, un número de pacients molt elevat, gairebé 2.000, i aquí veiem que hi ha una reducció també en paràmetres clínics, en la tassa anualitzada de brots, veiem aquí el número, és el de menys, i també una eficàcia a nivell radiològica, i aquí també en la progressió de la discapacitat. I els efectes adversos bàsicament van ser efectes adversos en relació a la injecció a nivell cutani i algunes infeccions del tracte superior. Sempre és molt important ser prudents en quant a la informació dels efectes adversos, perquè són fàrmacs que s'acaben de provar, porten poc recorregut en la pràctica diària, i sempre hem de tenir una mica aquestes reserves raonables de dir que no ens trobem amb algun efecte advers
inesperat, no? Més endavant. Per això sempre precaució i posar el fàrmac sempre sota una indicació correcta. El ponesimod és un altre d'aquests que acaben a not, d'aquest del grup del fingolimod, que es diu Ponbori, i que també actua modulant el mateix receptor d'esfingosina 1 fosfat, que hem dit, en aquest cas només en el variable de tipus 1, és igual, però això el que se'ns està dient una mica per què aquests fàrmacs, que tots s'assemblen molt en el nom, tenen unes eficàcies o uns resultats diferents o uns paràmetres de seguretat diferents, perquè no tots actuen sobre els mateixos receptors. De nou, aprovat per les dues agències, i aquí estaria indicat també en adults en formes recurrents de malaltia en malaltia activa. Això vol dir el mateix, que són formes que es podria admetre que fos progressiva sempre i quan hi hagi una activitat clara en el pacient. El FASUS també, assaig clínic de fase 3, en aquest cas es va comparar amb la teriflunomida, que és un tractament oral, i que va obtenir aquesta reducció que veiem en la tassa anualitzada de brots, que és la forma de mesurar l'activitat en forma de brots, però també a nivell radiològic, i també destacar efectes que cada vegada més s'estan introduint en els estudis, i és avaluar paràmetres també radiològics com l'atròfia cerebral, que ens ajuda a apuntar algun efecte més d'eficàcia en tots aquests tractaments. I els efectes adversos, en aquest cas, sempre evidentment es llencen al mercat amb millores, no? I aquí com que és un fàrmac que el que dura en el cos és menys temps que el fingolimod, que seria una mica el referent, doncs això ens fa que quan retirem aquest fàrmac la recuperació de la xifra de les cèl·lules que disminueix, els linfòcits, aquestes cèl·lules de la defensa, es recupera més ràpidament, i això ens permet que el malalt, doncs si li hem de canviar de teràpia, doncs ho fem més ràpid o aquest malalt no està tant de temps sense un tractament perquè encara aquestes cèl·lules no s'han recuperat. I després, una mica, aquí sí que marcaria una mica més diferència, un altre també d'aquests que acaben mod, el siponimod, que es dirà Maisen. Aquest és també un regulador d'aquest receptor, que en diem, també de la variant 1 i de la variant 5, però aquest s'ha aprovat també per les dues agències reguladores, però en formes en adults, però fixeu-vos que ja és en forma formes de malaltia secundàriament progressiva activa. És a dir, aquí és en el subgrup de malalts que tenen una forma progressiva després d'haver passat per una fase remitent recurrent. I també, de nou, per obtenir benefici, són malalts que han de tenir activitat clínica en forma de brots o inflamatòria a través de la ressonància. Això soc passada, però és una mica per recalcar que són formes que s'han de posar sempre quan el malalt té aquesta activitat i hi ha un potencial de beneficiar-se en aquest sentit. L'assaig clínic també és un assaig fase 3 que es diu EXPAND, que veieu per aquesta forma de la malaltia es van posar gairebé més de 1.600 pacients, es va comparar amb placebo i es va obtenir una reducció. Aquí evidentment el paràmetre fonamental era retardar la progressió de la discapacitat, que és el que nosaltres veiem en un malalt que té una forma progressiva de la malaltia. I els efectes adversos estarien dins de l'espectre dels que esperem en aquest grup de pacients que puguin, que forma part del mecanisme d'acció, vaja, baixar la xifra de linfòcits, algun efecte també a nivell cardíac, els que ja coneixem, diguem-ne, per fingolimod. I destacar que en aquest cas, algun malalt que nosaltres li proposaríem aquest medicament, li demanarem que s'hagi de fer un estudi genètic per veure com metabolitza aquest fàrmac, és a dir, com el destrueix, o per saber si hi ha alguna variant genètica que fa que pugui acumular aquest medicament, sigui més tòxic i no el podrien donar. D'acord? Això és una mica una variant que en concret per aquest fàrmac que no passa pels altres que hem dit del mateix mecanisme d'acció. I aquesta diapositiva sempre la poso, suposo que els que seguiu anualment la veureu, i és per recordar que un dels efectes adversos que, diguem-ne, una mica més repercussió poden tenir és el risc de fer una leucoencefalopatia multifocal progressiva. Amb això, evidentment, no vull transmetre una por, sinó que quan nosaltres també prescrivim aquests fàrmacs, també tenim en compte quin risc poden tenir associat d'aquesta patologia, perquè
pot donar una lesió cerebral que pugui deixar alguna seqüela. Per tant, si nosaltres informem d'aquest risc i ho fem servir en el context adient, aleshores estem fent les coses bé, d'acord? I per això hem de tenir en compte quins fàrmacs tenen més risc d'aquesta infecció i quins no s'ha descrit, que pràcticament en cap de primera línia s'ha descrit, i per això encara seguim fent servir medicaments de menys eficàcia però de molta més seguretat, no? Perquè podem avaluar en un curt període de temps, si no hi ha una eficàcia ja tindrem temps de canviar. I per això, resumir-ho una miqueta, no? En que recordar que sempre el que estem buscant és un equilibri risc-benefici amb totes aquestes teràpies. Aleshores, destacar alguns fàrmacs que encara estan sota assaig clínic, però que estaran ja presents en un futur no massa llunyà, i un grup d'ells són els que en diem inhibidores de la tirosinquinasa de Bruton. És un nom una mica allò abigarrat, però que en el fons estan treballant també sobre la cèl·lula B, aquesta que hem dit que participa també en la fisiopatologia de la malaltia. Diguem-ne que potser el més avançat seria aquest, l'evobrutinib, que va sortir fa temps també com una notícia als diaris en un assaig clínic fase 2, diguem una fase més preliminar, que bàsicament avalua l'eficàcia radiològica en ressonància, no tant la vessant clínica, però que ja està en fase 3. Per això és una de les teràpies de futur que ens esperen. I aquí és una mica un resum d'alguns medicaments que estan en desenvolupament, alguns ja bastant més avançats, i veiem com estan aquí ficats també aquest de l'evobrutinib que us he comentat, alguns que ja estan aprovats com l'ozanimod que he comentat, el ponesimod, i alguns altres anticossos monoclonals com aquest que està en fase 3, l'oblituximab. Vull dir, són, perquè veieu una mica, no estan repassant en detall, sinó que encara hi ha, déu-n'hi-do, la quantitat de moviment que hi ha en quant a assajos clínics en aquesta patologia. En forma secundàriament progressiva també s'estan fent estudis, alguns en vitamines, en un fàrmac que es fa servir també a l'esclerosi lateral amiotròfica, que és una malaltia completament diferent, però aprofitant aquest efecte en la progressió de la malaltia, doncs es fa servir l'ibudilast en aquest assaig fase 2, que ha demostrat que té un component de retardar l'atròfia cerebral, que seria com un marcador radiològic de progressió de la malaltia, de neurodegeneració, d'acord? Alguns altres que estan en afaig clínic com l'antilingo, que s'ha estudiat també com un fàrmac per a la remineralització, el riluzole, que és un fàrmac que es fa servir per a aquesta altra entitat que dic que no té res a veure amb l'esclerosi múltiple. Veieu que hi ha un espectre molt variat, alguns d'ells fallen i al final no arriben a veure la llum, diguem-ne. No? En les formes primàriament progressives, veieu que la taula és més petita, sempre passa el mateix. Les formes progressives, primàriament progressives, sempre la teràpia és més decepcionant, no? Però bueno, que veiem que també s'estan fent estudis. I alguns tractaments una mica més enfocats a la reparació de la mielina, no? Perquè si realment el sistema immunològic el que fa destruir la mielina, doncs a veure si hi ha alguna medicació que pot regenerar o ajudar a potenciar els mecanismes endògens a cada pacient de reparar aquesta mielina que s'ha destruït, que sempre és molt més difícil d'obtenir una eficàcia i molt més difícil de demostrar-la també, que és per aquest mecanisme. I si em permeteu comentar un assaig clínic que estem fent aquí nosaltres a l'hospital, encara que també en col·laboració amb altres centres, és un estudi multicèntric amb altres hospitals d'aquí de Barcelona, i que és un tractament que es diu Toldec Combinem. I aquí el que nosaltres fem és fer servir la teràpia cel·lular amb cèl·lules dendrítiques, que ja tenim uns antecedents d'un assaig fase 1 que ja va demostrar alguna eficàcia a nivell immunològic, paràmetre de laboratori. Doncs ara fem el salt a intentar demostrar una eficàcia a nivell clínic i bàsicament radiològic. I bueno, és un tractament que el que intentarà és combinar la teràpia amb cèl·lules dendrítiques que s'han tolerat davant d'aquests antígens de la mielina, és a dir, hem fet unes cèl·lules dendrítiques que han de donar una informació al nostre cos de no ataquis aquesta mielina
adrenalina perquè és un component propi. I lo volem combinar amb tractaments de primera línia, un tractament assistencial que al malalt li tocaria, doncs li proposem si vol participar i afegim les cèl·lules dendrítiques o, evidentment, un placebo per poder comparar i arribar a dir si al final és més eficaç combinar la cèl·lula dendrítica o no. D'acord? I per això a molts de vostès doncs, els hi hem plantejat l'estudi que està destinat a pacients en formes remitents recurrents i en fases més inicials de la malaltia. Això és un petit esquema que bàsicament us reclamarem una mica més de les seves visites en els primers 6 mesos de l'assaig. Simplement perquè sàpiguen que, bueno, doncs, que són assajos que també estem fent aquí a la casa, diguem-ne. I en quant a la remilinització que comentaven, sempre comento aquest fàrmac, l'antilingo, perquè és una mica el més desenvolupat, però una mica amb el missatge de que s'han trobat resultats una mica decebedors. No? Hi ha assajos clínics fase 2 que han vist que no s'acaba de trobar un efecte de pes en millorar la discapacitat física ni cognitiva i s'estan basant més en estudis radiològics, però encara doncs, podem dir que no trobem l'efecte desitjat que voldríem en un fàrmac que potenciés la remilinització. Alguns altres, com la biotina, que es va aprovar també a les formes primàriament progressives i que també s'ha doncs, desestimat perquè no s'ha trobat un efecte significatiu en retardar la discapacitat en aquests pacients en formes progressives de la malaltia. I al final, una mica és tenir en compte que el tractament de l'esclerosi múltiple és una carrera de fons. La mitjana de diagnòstic d'edat seria al voltant de 35 anys i són malalts que estaran 30-40 anys amb aquesta patologia crònica i hem de pensar no tant a curt plaç, sinó una mica com acabarem tota aquesta seqüència de tractaments. Perquè ara, avui dia, és tan important posar un fàrmac pensant gairebé més. Si et falla aquest, qui faràs servir després que no tant en el que es fa servir en aquest primer moment, perquè segons quins fàrmacs et poden condicionar el que has de fer en un futur. Per tant, han de ser passos molt, molt pensats, diguem-ne, en quan decidim l'estratègia terapèutica. Aquesta seria la paraula, no? Per no acabar esgotats, sobretot el malalt, però també nosaltres en quant a que no trobem l'eficàcia que voldríem. I aquest és una foto del grup, de totes les persones que, bueno, que fem que la patologia intentem portar-la el millor possible i tirem endavant amb iniciatives d'estudis. Moltes gràcies. Bueno, buenas tardes a todos los asistentes en esta reunión virtual. Yo soy la doctora Sepúlveda y os voy a hablar de comorbilidades en esclerosis múltiple. Primero de todo, definir, ¿no? ¿Qué significa esta palabra, ¿no? ¿Qué es comorbilidad? Pues comorbilidad pues, no es más que la presencia de otros trastornos, además de la enfermedad primaria. Es decir, en este caso, la enfermedad primaria sería la esclerosis múltiple. Pues comorbilidad sería cualquier otra enfermedad que tengamos además de la esclerosis múltiple, ¿no? Pues, por ejemplo, si tenemos una depresión, si tenemos un problema pulmonar, una anemia, etc., ¿no? También es importante tener en cuenta que nuestros hábitos de vida y nuestro estilo de vida también se debe considerar como una comorbilidad. Es decir, el hecho de si nosotros somos fumadores o no, si consumimos enol o consumimos otros tóxicos, o pues si somos sedentarios y por tanto podemos tener obesidad o no, o tenemos un normal peso, también estas condiciones las vamos a considerar comorbilidades. ¿Por qué? Porque sobre todo nos va a interesar qué efecto pueden tener estas otras enfermedades en el pronóstico global, ¿no?
Y esto lo podemos entender rápidamente con una situación de máxima actualidad como ha sido la infección por coronavirus, ¿no? Es decir, ante una persona con una infección por coronavirus, el pronóstico va a ser muy diferente, fijaros, en función del sexo, ¿no? Sabemos que el sexo masculino pues otorga un peor pronóstico, ¿no? Es decir, hay un mayor riesgo de que esta infección por coronavirus pueda ser más grave. La edad. Sabemos también, ¿no?, que a más edad también hay un mayor riesgo de que la infección pueda ir mal. Pero es que fijaros, las comorbilidades que se han visto de forma más frecuente en las infecciones por coronavirus que han ido mal son estas que os pongo aquí, ¿no? El hecho de presentar una hipertensión arterial, el hecho de ser diabético, el hecho de tener una obesidad o tener una enfermedad cardiovascular. Es decir, que como veis, tiene mucho interés el estudiar otras posibles enfermedades asociadas al trastorno primario porque pueden influir mucho en el pronóstico de la enfermedad. Entonces, ¿qué pasa en la esclerosis múltiple? Pues sabemos que los pacientes con esclerosis múltiple presentan de forma frecuente comorbilidades, tanto en la esfera cognitiva, tanto en la esfera psiquiátrica como en la parte física. Y además sabemos que estas otras enfermedades, estas comorbilidades, pues se han relacionado en el caso de la esclerosis múltiple con una progresión de la enfermedad, con retrasos en el diagnóstico, con una mayor discapacidad, con una peor calidad de vida o incluso que en función de las comorbilidades asociadas pueden influir en la decisión de iniciar un tratamiento. Y esto fundamentalmente lo sabemos por estudios que se han llevado a cabo en poblaciones o en cohortes de pacientes con esclerosis múltiple de otros países, ¿no? De países sobre todo pues de Norteamérica o de Europa. Pero no disponemos de estudios sobre comorbilidades en nuestra área geográfica, ni en Cataluña, ni tampoco en España. Y otra de las cosas que tampoco conocemos bien es qué grado de conocimiento, ¿no?, tiene cada persona de sus propias enfermedades. Y eso también es muy interesante. Así pues, con este panorama nos propusimos poner en marcha un estudio sobre comorbilidades en el que muchos de vosotros participasteis. Los objetivos que nos planteamos fueron pues, conocer, ¿no?, la frecuencia y el tipo de comorbilidades en nuestros pacientes con esclerosis múltiple de Cataluña. También conocer qué grado de conocimiento pues, tiene el propio paciente de estas otras enfermedades y ver si realmente hay alguna relación entre el presentar estas comorbilidades y la propia discapacidad que puede otorgar la enfermedad. Para ello, a muchos de vosotros, cuando veníais a las consultas externas con el doctor Saiz y la doctora Yufriu, pero también al hospital de día, os invitamos a participar en este estudio. Y en este estudio lo que hacíamos era pues, invitaros a contestar toda una serie de escalas y de encuestas sobre pues, consumo de tóxicos, hábitos de vida, calidad de vida, pero también sobre fatiga, sobre el estado emocional y una encuesta específica por la que se os preguntaba precisamente por si teníais otras enfermedades asociadas, que es esta encuesta de comorbilidades. En concreto, las respuestas de este cuestionario, luego nosotros íbamos a la historia clínica electrónica y corroborábamos si efectivamente pues, existía el diagnóstico de esa comorbilidad, si existía el diagnóstico de esa enfermedad asociada. Nosotros empezamos este estudio en octubre del año 2019 y lo tuvimos que cerrar de forma prematura en marzo del 2020 por el tema del coronavirus. Fijaros, esta es una de las encuestas que pasábamos en el estudio y que muchos de vosotros completasteis y que esta era en concreto la encuesta de las comorbilidades. Aquí veis que están reflejadas 36 otras enfermedades donde se os preguntaba si padecíais, por ejemplo, de colesterol alto o si teníais la presión de la sangre elevada, problemas cardíacos, problemas de circulación, etc. Y este cuestionario, pues en realidad es una traducción al castellano de un cuestionario en inglés que está validado y publicado para pacientes con esclerosis múltiple de Canadá. Al final conseguimos, pues fijaros, 262 personas, pacientes como vosotros, pudisteis participar y os mostrasteis de acuerdo en participar en este estudio de comorbilidades.
Realmente, cuando un poco investigamos si había algunas diferencias entre las personas que sí que accedieron a participar y las que no, vimos que no había diferencias, ¿vale? Ni en el tipo de esclerosis múltiple, ni en la edad, ni en el sexo, etcétera, ¿vale? Eso también es importante. Fijaros, estas son un poquito las características de las personas que participasteis en el estudio. La mayoría, había una mayoría de mujeres, un 67%, edad media de la vida, con una media de edad de 50 años, pues la mayoría de raza blanca. La mayoría eran formas de esclerosis múltiple en brotes y la mayoría pues estaban bajo un tratamiento. El 80% estabais bajo un tratamiento para la esclerosis múltiple. También, más o menos una tercera parte de los participantes tenían un sobrepeso o incluso una obesidad. Esto ya en relación a los estilos de vida. Fijaros, casi un 60%, es decir, casi dos tercios de las personas que participasteis o erais fumadores activos o habéis sido exfumadores. Vale. Y aquí en este cuadro os he puesto las comorbilidades más frecuentes que hemos encontrado en el estudio. Hasta el 80% de los pacientes tenían al menos una comorbilidad, además de la esclerosis múltiple. Y las más frecuentes son estas cinco primeras: el tener el colesterol alto, la ansiedad, la depresión, la hipertensión y la anemia. ¿Vale? Estas son las cinco comorbilidades que más frecuentemente se asocian en nuestra muestra de pacientes a esclerosis múltiple. Pensad que aquí solamente están las comorbilidades más frecuentes, porque no tendría sentido poner enfermedades que solo la presenta una persona o que la presentan muy pocas personas, ¿no? Y aquí en colores estaba reflejado el grado de conocimiento de las comorbilidades por los pacientes. Y debo destacar que en general el conocimiento fue muy bueno. En verde sería el conocimiento prácticamente perfecto, es decir, tal como estaba recogido en la historia clínica es lo que vimos en los cuestionarios. En naranja sería un conocimiento muy alto y en azul sería un conocimiento alto. Es decir, que realmente el conocimiento de las otras enfermedades asociadas en los pacientes con esclerosis múltiple pues es elevado. Aquí os he desglosado un poquito en las comorbilidades en función de la edad. En este gráfico de aquí, de color verde, sería el grupo de pacientes con esclerosis múltiple con más edad, con más de 55 años. Y un poco, en resumen, lo que veis es que a medida que aumenta la edad, pues aumenta también las comorbilidades, ¿no? Es decir, es más frecuente la dislipemia en pacientes con más edad, es más frecuente la hipertensión, es más frecuente los problemas de corazón, es más frecuente la diabetes, por ejemplo la depresión, pues también es más frecuente en los pacientes de más edad, ¿no? Y esto aquí en la tabla también se refleja, ¿no? A medida que vamos aumentando la edad, pues fijaros que va aumentando el número de otras enfermedades asociadas que se tienen además de la esclerosis múltiple. Vale, lógicamente a más edad pues normalmente pues también es mayor el número de años que lleva uno con la enfermedad y también pues vamos a encontrar un mayor número de formas progresivas porque es un poco lo esperable de forma natural, ¿no? Cuando analizábamos las comorbilidades en función del sexo y también un poco en función de las escalas que nosotros utilizamos para valorar la discapacidad de la esclerosis, por ejemplo, por el sexo vimos que los hombres, la diabetes era más frecuente que en las mujeres. Vale. En cambio, en las mujeres pues era más frecuente la migraña, las enfermedades del tiroides, el síndrome depresivo y la ansiedad. Cuando nos fijamos en las personas que tenían más discapacidad, vimos que las personas que tenían más discapacidad pues también tenían más comorbilidades, ¿no? Tenían más dislipemia, tenían más hipertensión, más diabetes, pues también más cataratas, más frecuencia de osteoporosis o más frecuencia de depresión. Claro. ¿Qué es lo que vimos? Que los pacientes que puntuaban más en cuanto a discapacidad, ¿no? Que tenían más discapacidad, también tenían mayor edad. Entonces, muchas de estas comorbilidades también son las que hemos visto que aumentaban con la edad. Así un poco en resumen, ¿qué podemos concluir, ¿no? de este primer análisis del estudio? Pues que las comorbilidades son frecuentes en los pacientes con esclerosis múltiple, ¿no? Hasta un 80% de pacientes con esclerosis múltiple presentaron comorbilidades. ¿Cuáles son las que más frecuentemente se asocian? Pues la dislipemia, la ansiedad,
la depresión y la hipertensión. Y esto es diferente de lo que había publicado en otros estudios también con pacientes con esclerosis múltiple de raza mayoritaria caucásica, pues es similar a lo que está descrito en otros estudios. También sabemos que el grado de conocimiento de las comorbilidades por los pacientes de esclerosis múltiple pues fue elevado, ¿no? Y esto lo supimos pues por el cuestionario este en concreto que se pasó. Que la frecuencia y el tipo de enfermedades que se asocian con la esclerosis múltiple pues son diferentes en función de la edad, en función del sexo y también del momento evolutivo de la enfermedad, ¿no? Y parece que puedan impactar sobre la discapacidad. Por eso es importante pues, tener en cuenta las comorbilidades tanto en el seguimiento como en el tratamiento de los pacientes que tenéis la enfermedad. ¿De acuerdo? Y un poco esta era mi sesión, así que muchas gracias a todos. Doy paso ahora a la doctora Nuria Solá. Buenas tardes a todos. Espero que estén bien. Yo soy Nuria Solá. Muchos de vosotros me conocéis de cuando estaba en el Hospital Clínic y os quería hablar de telemedicina en el papel actual en la pandemia, que por la situación que nos acaba de vivir, lo conocemos bien, un poco qué tenemos que esperar en un futuro, qué deberíamos esperar. Ya, la telemedicina es un intercambio de información entre agentes profesionales sanitarios y con los pacientes. Puede hacerse a través de múltiples métodos, desde el ordenador, el teléfono, vía postal, por videoconferencia, y se puede utilizar pues, para cualquier gestión que tengamos que hacer para la salud, sea una consulta, sea una educación, sea una monitorización clínica, pueda realizarse para cualquier acto que sea de gestión médica. La intención de la telemedicina nace con el objetivo de mejorar la salud de la población y ser un complemento a la asistencia convencional. No creo que nadie pueda decir que la telemedicina puede sustituir la consulta presencial, porque hay muchos factores del contacto físico de la profesión médica pues que es imposible poderlos obtener por telemedicina. Y vosotros seguramente estáis de acuerdo en ello. El teléfono nos ha cambiado la vida y es una forma de obtener información rápida, de buscarla y luego, dependiendo de la fuente, ¿no?, nos puede crear siempre dudas. Pero tenemos que intentar que las tecnologías de la información nos puedan ser útiles, tanto para vosotros como para nosotros, en la monitorización clínica de esta enfermedad, de la esclerosis múltiple. Cuando buscamos en las bases que tenemos de los estudios, ¿no?, que es el PubMed, y miramos estudios de telemedicina en neurología, veis como en esta gráfica ha ido creciendo a lo largo de los últimos 30 años, pero realmente el incremento de los estudios han sido a partir del 2015, mucho antes de la pandemia, y probablemente a partir de ahora se incrementará más. La esclerosis múltiple, a pesar de ser una enfermedad que predomina en pacientes jóvenes y que por lo tanto podríamos pensar que tienen más habilidad para el uso de las nuevas tecnologías, no es de las especialidades dentro de la neurología que tengan más estudios en este campo, a pesar de que no es de las que menos lo tiene, está más o menos en medio, como veis en el cuadro de la derecha. ¿Y qué evidencia tenemos de la monitorización remota de los pacientes con esclerosis múltiple? Pues bien, la mayoría de los estudios han evaluado el impacto sobre los síntomas asociados a la enfermedad, es decir, la monitorización más estrecha de síntomas como fatiga, trastornos afectivos, mediante herramientas telemáticas, han visto un impacto a nivel de calidad de vida y de autogestión de estos síntomas, que son positivos para los pacientes, y utilizando herramientas telemáticas
telemáticas. También la telerehabilitación, es decir, el utilizar la rehabilitación por vía remota, que durante esta pandemia pues, se ha tenido que realizar en muchos centros, ha facilitado que los pacientes hayan podido mantener este tipo de tratamientos que son muy útiles y han demostrado un efecto positivo a corto medio plazo. Respecto a la evaluación cognitiva de los pacientes, hay pocos estudios, pero sí que hay algunos que han demostrado que puede ser útil y factible evaluar de forma remota los pacientes de a nivel neuropsicológico. Y por lo tanto también, y en esto el Hospital Clínic está haciendo también un estudio de rehabilitación cognitiva, es otro aspecto que también por vía telemática se está estudiando para poder ver realmente si son útiles estas herramientas para poder monitorizar y tratar a los pacientes de forma cognitiva. Respecto a la adherencia al tratamiento, también existen estudios que, gracias a la telemedicina, permiten monitorizar que los pacientes sean adherentes al tratamiento y así pues, asegurar que al menos la efectividad de los mismos sea la mejor posible. Por contra, hay muchos menos estudios que han evaluado la evaluación física, es decir, la exploración neurológica por vía remota y la evaluación de la discapacidad, es decir, el impacto que tiene las secuelas de la enfermedad en el día a día de los pacientes con esclerosis múltiple. Esto va un poco en la misma línea de lo que nos ha pasado en investigación en esclerosis múltiple en los últimos 40 años. Aquí veis un gráfico, una línea en el tiempo, en donde se marcan los diferentes hitos en la monitorización clínica y de la enfermedad. Desde el año 83, en el que se crearon los primeros criterios diagnósticos de la enfermedad, hemos ido mejorando estos criterios, facilitando el diagnóstico de forma más rápida y más precoz, para así poder empezar un tratamiento que pueda tener un impacto a nivel pronóstico. Al igual como se ha comentado la doctora Blanco, tenemos multitud de tratamientos desde el año 94, que salió el primer fármaco inyectable, hasta ahora tenemos más de 13 tratamientos, tenemos el primer tratamiento para las formas primaria progresivas, este año saldrá el primer tratamiento oral para las formas secundaria progresiva, por lo tanto, en este sentido hemos hecho un gran avance y seguimos haciendo unos avances. Pero como veis en el cuadro de la parte azul, la monitorización clínica y la evaluación física de los pacientes sigue basándose en la exploración neurológica basada en la EDSS, ese valor que siempre veis en los informes de revisión y que es el que marca un poco el estado funcional que tenéis en este momento. Progresivamente en el tiempo se fue intentando crear otras herramientas, probablemente pues no solamente con una sola evaluación física, sino utilizando pues test de la marcha, test de función motora a nivel de manos, utilizando otras herramientas, por ejemplo, cognitivas, para intentar mejorar la evaluación física de los pacientes y poder determinar de una manera un poquito más precisa el estado real de los pacientes. Pero estos test requieren de mucho más tiempo que en la consulta no disponemos y habitualmente solo se usan en investigación clínica. Por lo tanto, desde el año 83 hasta la actualidad, nos seguimos basando en el EDSS como herramienta de monitorización clínica. Y la esclerosis múltiple la podemos monitorizar de muchas maneras, por la evaluación física, por los síntomas asociados, por las pruebas complementarias a nivel analítico, a nivel genético, a nivel de pruebas complementarias, las resonancias magnéticas, la vía visual, la monitorización del tratamiento y la adherencia. Y la telemedicina, en este sentido, lo que os quiero explicar a partir de ahora es que intentará ser un complemento que no solo ayude, sino que también nos intente aportar información que nos pueda ser de valor. El Hospital Clinic, desde el año 2015, es decir, mucho antes de que empezara esta pandemia por coronavirus, ya tenía interés en desarrollar herramientas de telemedicina para mejorar el seguimiento clínico de los pacientes. Y en este sentido, muchos de vosotros, y en esto os estoy muy agradecida, participasteis en estos estudios que nos han permitido tener información que a día de hoy nos ha sido muy útil. Por ejemplo, este estudio que publicamos y que muchos de vosotros participasteis, 103 personas,
personas que veníais a la consulta y que se os exploraba, posteriormente se os llamó por teléfono y se os pasó dos escalas, la EDSS y otra que se llama PDDS, para ver realmente si podíamos decir que era similar la exploración física presencial con la evaluación telefónica. Pudimos ver que la concordancia era comparable, pudimos validarlas, y en esta pandemia hemos recibido bastantes mails de compañeros de centros, tanto de aquí Cataluña como de fuera, pidiéndonos esta escala validada para poder realizar las evaluaciones telefónicas de los pacientes. Con lo cual, este estudio, a pesar de que era un estudio sencillo, en esta época que nos ha tocado vivir, pues nos ha aportado un valor para poder monitorizar bien a los pacientes. Posteriormente, lo que hicimos fue evaluar si podíamos explorar a los pacientes no solo por teléfono, sino por videoconferencia, y aquí sí que un porcentaje más pequeño de pacientes, un total de unos 25 de vosotros, durante un año, de forma trimestral, nos ibais enviando unos vídeos de exploración neurológica y rellenabais unos cuestionarios que subíais en esta plataforma que veis a vuestra izquierda, y nosotros podíamos comparar la exploración remota por vídeo con la presencial. Aparte, os dábamos un aparato, que es un acelerómetro, que seguramente muchos de vosotros lo conocéis, y lo teníais que llevar durante una semana el máximo de tiempo posible. Entonces, eso nos permitía saber cómo era vuestra actividad diaria en casa y poderla, pues, relacionar y comparar con los test de la marcha que hacíais en la consulta. Este estudio nos aportó muchos datos de interés. El primero fue que vimos que la evaluación por vídeo era mucho más, tenía una concordancia superior que la evaluación telefónica. Es decir, podíamos obtener información mucho más precisa de ciertos aspectos de la exploración neurológica que se obtenían por vídeo que mediante el teléfono. Por lo tanto, el vídeo aportaba un valor. Pero también vimos que había una discrepancia importante, como veis en el cuadro marcado en rojo, entre la percepción que tenéis los pacientes sobre vuestra capacidad para caminar y lo que nosotros observamos en el hospital. Esta es una de las discrepancias que siempre se mencionan en cualquier artículo de investigación. Existe una discrepancia importante, probablemente porque las medidas que utilizamos en la práctica clínica no son los sensibles que necesitamos, tiene la sensibilidad que nos gustaría que tuvieran para poder determinar realmente cómo estáis vosotros en vuestro día a día. Y aquí es donde entra el acelerómetro. El acelerómetro nos permitió ver que había un descenso de la actividad diaria en el tiempo a 2 años que no se observaba en el resto de test de la marcha. Por lo tanto, se considera que el acelerómetro podría ser una herramienta potencial que podría ser útil para monitorizar los pacientes con esclerosis múltiple. No obstante, estos resultados que se han hecho posteriormente han observado pues que lo que nosotros vimos en el 2015 con un número muy pequeñito de pacientes que colaborasteis, pues se confirma, y tendremos que hacer un gran trabajo para poder validar este uso y poder normalizarlo y poderlo utilizar más allá en la práctica clínica. Es decir, aún queda un camino largo por recorrer. Y luego hicimos otro estudio de medicina en el cual evaluamos la respuesta a zampudina mediante diferentes test, tanto objetivos de caminar como el test como un test subjetivo de la marcha que rellenabais, y también os dimos el acelerómetro para poder ver cuál era el mejor criterio de respuesta. Cuando salió este fármaco realmente no existía un consenso en cuál era el mejor criterio, y entonces nosotros planteamos si monitorizando la actividad diaria podíamos definir aquellos pacientes que realmente se beneficiaban del fármaco en su día a día. Y vimos que los que tenían un efecto positivo, tanto en un test objetivo como en vuestra percepción subjetiva, eran los que realmente tenían un impacto en la calidad de vida y en la actividad diaria. Y a largo plazo, a un año vista, si esto se mantenía, realmente eran estos los pacientes que mostraban una mejoría persistente en la calidad de vida. Por lo tanto, nos ayudó un poco a definir cuáles eran los criterios de respuesta clínica al fármaco. Es decir, la telemedicina nos puede ayudar en múltiples aspectos.
Con todo esto, deciros que probablemente, y ya en el 2019, antes de la pandemia, ¿no?, se está planteando que tenemos que cambiar la visión. O sea, no nos tenemos que centrar el médico y pedir las pruebas y evaluar y contrastarlas con vosotros, sino que probablemente nosotros tenemos que ser personas que obtengan información no solamente hospitalaria, sino de dispositivos, de otras herramientas, de utilizar más la percepción del paciente, de contrastar con otros especialistas como los fisioterapeutas para realmente saber el estado funcional de los pacientes y la discapacidad que tienen. Porque esto a la larga puede tener un impacto, como os decía la doctora Blanco, ¿no?, en decidir cuál es la mejor terapia para cada uno de vosotros de forma individualizada. Y aquí es donde entra quizá la investigación en telemedicina. Es decir, tenemos que mejorar la monitorización clínica de los pacientes porque un solo test, como veis en estos gráficos, nos permite detectar la progresión. Pero si juntamos varios tests, podemos ver que el porcentaje de progresión puede aumentar. Es decir, la utilización de un único test, como la EDSS, pues quizá es insuficiente. Y aquí la marcha es un síntoma clave en la detección de la discapacidad y la progresión de la enfermedad, y sabemos que la percepción del paciente pues no se correlaciona con lo que vemos en el hospital, y en lo que vemos en el hospital, como bien vosotros siempre decís, no es lo mismo que ocurre en vuestro día a día, y que hay unas variaciones importantes en esta escala EDSS cuando monitorizamos lo que vosotros nos decís con lo que nosotros vemos, con lo que veríamos monitorizando por dispositivos electrónicos. Por lo tanto, sabemos que los pacientes, como veis en estos dos gráficos, que empeoran en la actividad diaria, claramente muestran un empeoramiento en la escala EDSS. Pero incluso los pacientes que se mantienen estables en la escala EDSS presentan un empeoramiento en la actividad diaria en el tiempo. Y esto probablemente es porque nosotros solamente con la EDSS vemos puntos en el tiempo. Pero en cambio, con la monitorización diaria, podemos ver más allá de eso, podemos ver una foto mucho más longitudinal, mucho más continua. Y es ahí donde quizá la telemedicina y la investigación en este ámbito podría aportar valor en el seguimiento clínico de los pacientes. Por lo tanto, ¿qué esperamos en un futuro? Mejorar la satisfacción del paciente sobre su monitorización, sobre la monitorización de su enfermedad. Optimizar el seguimiento clínico de los pacientes y mejorar la investigación de la enfermedad. Y con todo ello quería concluir pues que la telemedicina es un complemento que tiene que aportar valor, que aún hay mucho trabajo por hacer en este ámbito, que se necesitan estudios validativos y que queda un recorrido para que podamos utilizarlo en la práctica asistencial. Pero los dispositivos electrónicos son una herramienta realmente que puede aportar mucho valor y que creo que en un futuro los tendremos incorporados en la práctica asistencial y en el seguimiento clínico de los pacientes. Y que todo ello tiene sentido siempre que el paciente esté comprometido, crea en ello y aporte valor, ¿no?, para él, porque claro, obviamente requiere de un soporte por vosotros, ¿no?, de un seguimiento importante. Y con esto quería concluir. Muchas gracias a todos y me alegro mucho de ver nombres por aquí conocidas. Buenas tardes. Bueno, esperemos que podamos ir avanzando. Bueno, em presento pels que no em coneixeu, sóc la Sara Llofriu, ja neuròloga aquí a la unitat des del 2018 i us vull parlar, en primer lloc us voldria agrair doncs, la vostra presència, el suport que ens doneu amb aquestes sessions. Aquest any és degut a la Covid, és una llàstima que no ens puguem veure en persona, però bueno, esperem que l'any que ve pugui ser diferent.
Bàsicament el que us vull això és una mica explicar què hem après al llarg d'aquest any en quant a l'esclerosi múltiple. És una malaltia que de fet ens ha afectat a tots molt, no? Aquí podem veure una gràfica molt recent del número de pacients que estan diagnosticats al llarg d'aquest any i veiem pues, que hi ha països com Estats Units que arriben a tenir 33 milions de persones. Per tant, ens condiciona a moltes persones i amb el dia a dia de tots nosaltres. I quan va començar això i va arribar aquí a Espanya el mes de març de l'any passat, doncs ens vam trobar amb algo completament desconegut per vosaltres i per nosaltres com a metges, i ens preguntàvem moltes coses que ha estat a posteriori, gràcies a estudis, al coneixement generat, que us hem pogut anar responent, no? Ens preguntàveu, la Covid pot afectar d'una forma diferent per tenir l'esclerosi múltiple o pot fer que el tractament que estic utilitzant pugui afectar el pronòstic si agafo la infecció? I ara pues, també les últimes setmanes hem tingut molts dubtes i us intentaré donar algunes dades sobre la vacunació. Una de les primeres dubtes que tenia, no, pues era si per tenir una esclerosi múltiple o rebre tractaments pues la Covid podia ser més perillosa. I ens van voler posar mans a l'obra perquè era algo que no sabíem i que molts de vosaltres ens preguntàveu. I vam fer una enquesta el mes de maig preguntant a tots els pacients de la unitat pues, si havien presentat símptomes compatibles de Covid. Llavors hem de pensar que seria com els tres primers mesos de pandèmia aproximadament. I us volem agrair que molts de vosaltres veu respondre, vam tenir 407 respostes i vam veure pues, que 51 persones havien presentat símptomes compatibles. Però hem de recordar que en aquell moment pues, no es podien fer les proves diagnòstiques, només en general es feien a pacients que acaben ingressant a un hospital i per tant d'aquestes persones que tenien símptomes molt típics en realitat vam confirmar 5 pacients. No? Vam veure que la incidència de la malaltia va ser algo major que la població general, però amb els casos confirmats va ser similar. I això per què? Perquè amb la població general doncs, tampoc aquelles persones que quasi no tenien símptomes i que no s'anaven a fer cap prova, no consultaven al metge, doncs aquelles persones passaven com desapercebudes, com si en realitat no haguessin tingut la malaltia. I per això creiem doncs, que la incidència, la prevalència en aquell moment era molt similar a la població general. Dels pacients que ens van contestar amb símptomes de Covid, que eren 51, 6 van necessitar ser hospitalitzats. Un d'aquests pacients era una persona molt gran que malauradament va morir. La majoria dels pacients van tenir símptomes molt lleus i aquesta, doncs, la tassa de mortalitat va ser similar al que és la població general. Ja a posteriori s'han anat publicant més estudis que també ens han reforçat aquest concepte, no? Que no sembla que l'esclerosi múltiple vagi a condicionar l'evolució de la infecció. En aquest cas pues, hi ha un estudi de 844 pacients de centres de tota Itàlia que van fer un gran esforç per recollir aquesta informació i descriuen pues, aquests 800 pacients amb la infecció. Van veure que l'11% van necessitar ingrés hospitalari convencional i al redor del 4% van necessitar ingressar a UCI. I un altre estudi encara més gran, en quasi 2.500 pacients, van veure que, de nou, la majoria de pacients no necessiten hospitalització. I un percentatge molt baix, en aquest cas l'1,8%, van morir, mentre que si ho comparem amb la població general, el percentatge de mort seria del rededor del 2%. Per tant, en aquest cas tampoc no hi ha diferències. I aquí quan ho veiem, doncs, això és un grup gran de pacients amb esclerosi múltiple, la majoria estan en la regió en blau, no? Són pacients que no necessiten hospitalització. I en realitat el que vam veure és que hi ha una sèrie de factors de risc per tenir una Covid més greu, no? Que ens indiquin que necessiten un ingrés hospitalari. Entre ells, molt important, l'edat, no?
també el sexe masculí, com ja ha apuntat la doctora Sepúlveda, el presentar altes comorbilitats com les malalties cardiovasculars, pulmonars, la diabetis, l'obesitat, i també s'ha de tenir en compte que aquells pacients que tenien ja una esclerosi múltiple de tipus més progressiu amb una discapacitat elevada podien tenir més risc de complicacions. Per tant, es consideraríem les persones més vulnerables. I també vam intentar saber si això era similar amb altres malalties de tipus autoimmune. Ens vam agrupar amb altres unitats de l'hospital, reumatòlegs, nefròlegs, hematòlegs, estudiant pacients amb malalties autoimmunes o inflamatòries de l'hospital. I també vam intentar saber quants d'aquests pacients entre l'1 de març i a finals de maig havien presentat la Covid. Vam veure que 85 pacients havien tingut una Covid, d'aquests 58 van ingressar. I quan es va comparar amb un grup de persones que ingressaven al mateix temps i que no tenien aquestes malalties autoimmunes inflamatòries, vam veure que en realitat el risc de tenir una Covid severa o necessitar ventilació mecànica o ingressar a la UCI en el grup de persones amb malalties autoimmunes o inflamatòries era menor que la resta de persones que ingressaven per Covid. I quan això també s'ha fet un estudi, però molt més gran, és un meta-anàlisi, agafant estudis publicats a moltes altres revistes, van dir el mateix, no? Que aquelles persones amb malalties autoimmunes poden tenir una freqüència de Covid similar o potser algo major perquè també reporta més, i que inclús en algun cas es podria relacionar amb l'ús crònic de corticoides, però que la severitat semblava que era similar o inclús menor. I què passa amb els tractaments? També era una cosa que ens va sobtar molt. Ara un pacient que està amb un tractament amb esclerosi múltiple al principi de la pandèmia, pensàvem, és convenient deixar-ho, no? Clarament us vam dir, no, hem de continuar amb els tractaments de la mateixa manera. En alguns pacients, per exemple, que venien algunes infusions concretes d'alguna medicació, potser es va retrasar unes setmanes, però en general vam continuar i és la recomanació. I també tenien dubtes de què passava si començaven un tractament nou, quins tractaments tenien més risc o menys risc. Això ara, a posteriori, ja sabem, a través d'estudis com aquests de més de 2.400 pacients, que no hi ha una relació entre l'ús de les teràpies i la gravetat de la Covid. Aquí, si veiem en aquest cercle, els pacients que no estan tractats, de fet, tenen una mortalitat similar a aquells que reben tractament o que no se sap amb quin tractament està. Sí que algun estudi ha dit que és possible que medicacions que van contra uns linfòcits B, l'ocrelizumab o rituximab, podrien estar associat a tenir una Covid algo més severa. Però no tots els estudis ho han confirmat. Per tant, és dubtós, igualment amb els pacients que han de començar o estan amb aquest tractament, considerem que és segur continuar-los. També, amb algun altre estudi, intuïen això, però ja veieu que pacients sense tractament, que són aquestes barres, són pacients que necessiten ingrés o tenen més complicacions. Veieu que aquells sense tractament no és que la freqüència d'aquestes complicacions sigui més alta que amb els que estan en tractament. Per tant, semblen que els tractaments són segurs. I ara sobre la vacunació i l'esclerosi múltiple. Avui en dia totes les societats mèdiques, europees, espanyoles, de neurologia, recomanen que les persones amb esclerosi múltiple es vacunin contra la Covid. I avui en dia el que tenim són diversos tipus de vacunes, com ja molts coneixeu, les primeres serien les d'ARN missatger, que és la vacuna de Pfizer i la Moderna, que el que fa és introduir unes nanopartícules lipídiques que contenen RNA missatger i aquest s'encarrega de fabricar una sèrie de proteïnes S que seran les que al final lluitaran contra el virus, que podran generar aquesta immunitat.
I això és una fórmula nova, mai s'havien creat vacunes d'aquest tipus, no? Mentre que la d'AstraZeneca o la de Janssen ja s'havien utilitzat, per exemple, per crear vacunes contra l'Ebola o el Zika, etc, i que al final, pues, amb el que es basa és que, pues, es col·loca un ADN modificat dins un virus que no és patogen i al final, pues, et genera una ARN que fa que es pugui lluitar contra el virus i es generi una immunitat. Recomanacions amb l'esclerosi múltiple. L'ideal és, si es pot, pues, vacunar les persones abans de començar el tractament de l'esclerosi múltiple, si és que s'ha de començar un tractament en breu. Amb aquells pacients que ja estan rebent algun tractament, tipus els interferons, l'acetato de glatiramer, la teriflunomida, dimetilfumarato, el natalizumab o el fingolimod, és a dir, la majoria, es pot vacunar en qualsevol moment. Aquells pacients que estiguin tractats, per exemple, amb anti-CD20, com l'ocrelizumab o rituximab, la cladribina o l'alentuzumab, si és possible, recomanem esperar 3 mesos de l'última dosi per posar la vacuna i després esperar, pues, entre 4 i 6 setmanes d'haver acabat la vacunació per administrar de nou la medicació. I això per què? Pues perquè serem capaços de generar millor immunitat contra el virus si ho fem d'aquesta forma. I en quant a les vacunes, no hi ha el dubte, per l'esclerosi múltiple, pues, serem capaços de generar la mateixa immunitat o no, què passa amb els tractaments. Llavors, bueno, ara ens podem basar una mica en l'experiència d'Israel, ha estat el primer país on la vacunació ja s'ha fet d'una forma més massiva i ja, pues, la doctora Achiron va fer un registre de 550 persones amb esclerosi múltiple que es van vacunar. Llavors, el que va veure és que, en quant a les reaccions adverses de la vacuna, era igual que la població general, és a dir, doncs, hi podia haver alguna cosa de dolor, febrícula, dolor generalitzat durant les hores o dies següents a la vacunació, i que això era lleu. I molt important, no vam veure un empitjorament de l'esclerosi múltiple després de la vacunació o un increment de la tassa de brots. Aquesta mateixa doctora el que va fer és un estudi amb 125 d'aquests pacients que estaven vacunats i que a la vegada estaven rebent un tractament de més alta intensitat. I va veure que la capacitat d'immunitzar era bona amb els pacients no tractats i també amb els pacients que rebien tractaments, pues, va variar una mica en funció del fàrmac, però en general la immunització era bona. I algo que ja apuntava el doctor Saif prèviament, no? Aquest estudi de la marató que molts de vosaltres heu començat a participar i que el que pretén és intentar demostrar la seguretat i l'eficàcia de la vacunació de la Covid amb les persones amb esclerosi múltiple, independentment de si tenen tractament o no, etc. Perquè volem saber si, pues, l'organisme respon de la mateixa forma, queden immunitzats de la mateixa forma, si la seguretat és la mateixa. I això ho aconseguirem, pues, gràcies a la vostra participació i per això us ho agraïm molt. El que hem fet, pues, la persona que es va fer la vacunació, pues, obtenim unes mostres d'una anàlisi de sang just abans d'aquesta primera dosi de la vacuna. Després farem el mateix abans de la segona dosi de la vacuna, els 3 mesos, 6 mesos i 12 mesos, perquè no només ens interessa molt saber què passa al principi, sinó realment si aquesta immunitat que es genera gràcies a la vacunació és algo que pot durar a llarg plaç. I això és molt important, que puguem fer aquestes diferents analítiques al llarg del temps, no? Intentem, pues, conèixer si es generen anticossos, les respostes de cèl·lules T, que són unes cèl·lules de la immunitat. També si es generen antígens contra el sistema nerviós, canvis amb l'expressió gènica. Bueno, una sèrie de dades que creiem que seran molt rellevants per conèixer una mica millor, pues, la immunització en persones amb esclerosi múltiple. I registrarem també, pues, els possibles efectes adversos, i és important que això ho sapiguem.
I per concloure ja, pues, bueno, algo que sabem tots, no? La Covid té, ha tingut un impacte sobre la població mundial i per ara pues, tampoc no sabem fins a quin punt això es podrà solventar a mig o llarg plaç. Però bueno, ja ens quedem més tranquils de saber una sèrie de dades, no? Que les persones amb esclerosi múltiple el risc de presentar la infecció és molt similar al resta de la població. En els estudis si ha sortit algo superior probablement és perquè estem més atents, no? I aquelles persones amb mínims símptomes ja ho podem registrar. El risc de complicacions ve sobretot condicionat per l'edat, les comorbilitats, i també hi pot influir la discapacitat elevada, però és similar al final a lo que és a la població general. No sembla que els tractaments modificadors de la malaltia s'associin amb una pitjor evolució de la infecció. Les vacunes són clarament recomanables i els estudis preliminars ens donen informació que sembla que la seguretat i l'eficàcia són similars amb les persones amb esclerosi múltiple que es vacunen respecte a la població general. Encara que volem saber si realment pues, alguns d'aquests tractaments que es prenen poden fer que pues, generin menys anticossos, menys protecció contra la Covid. I això ho podrem saber doncs, en uns mesos gràcies a l'estudi que estem tirant en marxa i que altres també i que altres centres mundials també estan tirant en marxa. Doncs moltes gràcies per l'atenció i com sempre per la seva col·laboració amb tots els estudis que ens poden permetre a tots conèixer millor l'esclerosi múltiple i donar un millor servei a tots vostès. Gràcies. Doncs bé, la reunió ja ha acabat. Altres vegades, quan el públic està aquí, sempre afavoreix que facin preguntes. I realment ara en el xat només hem tingut una pregunta. I és una persona que diu que va tenir efectes secundaris amb la vacuna i té dubtes de que si es podrà posar o no la segona dosis. La consulta és fàcil. Quan vagi a fer la segona dosis, allà hi ha un metge. No només hi ha infermeres, sinó que també hi ha un metge que li podrà donar una resposta. I si té algun altre dubte, es pot posar en contacte amb nosaltres, a l'Hospital de Dia, i nosaltres ja contactarem amb preventiu amb els metges de vacunació per fer la pregunta més concreta. No hi ha cap pregunta més. Entenc que tothom ha entès bé les xerrades, que han estat ben clares i que segurament doncs, no han generat cap dubte. Espero que hagi estat una reunió que hagi cobert les expectatives i que aquesta sigui l'últim any que l'hem de fer així, a la distància. I l'any que ve, a veure si la podem fer, no segur, que la podem fer normal aquí, en l'aula d'aquest hospital, o aquí davant, com hem fet altres anys. I si no hi ha cap pregunta més, doncs ho deixarem aquí. Molt bona tarda. Gràcies.